Avui farem musclos amb sobrassada. No deixa de ser un mar i muntanya. I per la banda del mar hi tenim els musclos, que no deixa de ser un marisc. És a dir, farem una mariscada acompanyada de sobrassada. Un primer plat ideal per compartir. Per dues persones agafarem mig quilo de musclos, 50 grams de sobrassada ben bona, una ceba, un bon raig d'oli d'oliva i un gotet de vi blanc. En una cassola poso a escalfar un bon raig d'oli i aquí començarem a fer la ceba. I ara que l'oli ja està calentó, hi tiro la ceba que he tallat a tiretes fines. Ja està bé que la ceba sigui grosseta, perquè farà un bon acompanyament a la sobrassada i als musclos. I ara la deixarem que es vagi fent fins que estigui dauradeta, no confitada, però que estigui ben feta. La ceba porta 8 minuts fent-se a foc alegre i ara hi tiro el gotet de vi perquè s'acabi de fer i quedi tubeta. La deixarem una miqueta més fins que estigui rossa. La ceba l'hem tingut en total uns 20 minuts i ja la tenim rosseta i tova. I ara hi tirarem la sobrassada, que l'hem pelat, l'hem tallat a trossets petits i la deixarem 3 minutets, 2-3 minutets, només perquè se'ns fongui una miqueta. I ara que ja tinc la sobrassada pràcticament tota desfeta, hi afegeixo els musclos. Els musclos els he netejat ben nets, he tret les barbes, he tret les algues i ara els tiraré aquí perquè s'obrin ja a dintre la cassola. Els tapo perquè així es faran amb el seu mateix vapor. En 4 minutets els hem tingut tots oberts i ara els anem a servir en un plat. Fan una olor fantàstica i tenen una pinta extraordinària. I amb això ja els tindrem a punt per anar picant, per anar menjant i gaudir d'aquest mar i muntanya tan especial. Bon profit!